El virus de la grip aviària, l'anomenat H5N1, és un dels últims exponents de la família dels virus emergents. Afecta les aus de corral, però també infecta persones. Així va passar a unes granges en condicions higièniques precàries, on es va detectar un primer brot que ràpidament es va estendre. La gran mobilitat humana i l'alarma social van fer que l'Organització Mundial de la Salut declarés risc de pandèmia. Va passar al sud-est asiàtic, però podia passar en qualsevol racó del món. Sembla que la història ens explica que quan aquest edifici es va construir va causar una sensació com una cosa nova, bastant lletja, fins i tot una mica monstruosa. Aquesta pot ser el símil amb l'aparició d'un nou virus que després, amb el temps, conforme van passant els anys, la gent ja el veu com a més normal, s'estableix moltes vegades entre nosaltres i queda integrat dintre del que és el paisatge urbà o el paisatge microbià o viral del nostre món. Antoni Trilla, director de l'Agència d'Informació, Avaluació i Qualitat en Salut de la Generalitat, cap de la Unitat d'Epidemiologia de l'Hospital Clínic i investigador del CRECIP, el Centre de Recerca en Epidemiologia i Salut Internacional de Barcelona. Igual que la pedrera, la percepció de noves infeccions ha anat canviant amb el temps. La comunitat científica és ara més prudent a l'hora d'informar sobre noves malalties. Què sabem? Què creiem? I què podem demostrar? Si aquests missatges no són clars, es poden confondre els termes i aleshores pot causar una alerta o una mala informació. Cada any apareixen al món entre 3 i 4 noves malalties infeccioses que es podrien minimitzar amb mesures d'higiene bàsiques. Davant de l'aparició d'una nova malaltia hi ha dues coses des del punt de vista de la medicina preventiva que són molt importants. Una molt bona informació i comunicació a la ciutadania de què està passant, quins són els riscos o què es pot fer i què no s'ha de fer, i després una sèrie de mesures provades al llarg de molts anys d'higiene general. Coses tan senzilles com rentar-se les mans, tenir cura a l'hora d'esternudar i no contaminar la gent, són mesures molt bàsiques, molt senzilles i que moltes vegades ens ajuden no a evitar, però sí a reduir la transmissió de moltes malalties. Una societat més diversificada empeny el sector sanitari a adaptar-se a una nova realitat i fer front a nous virus que fins ara ens eren del tot desconeguts. La recerca biomèdica amb aquest tipus de malalties és fonamental. De manera que aquesta és una recerca globalitzada, amb la qual Catalunya, Espanya i en concret diferents hospitals i centres de recerca d'aquí de la ciutat hi participen molt activament en molts diferents camps i aportant realment valor afegit en aquest tipus de recerca en el món.